aquest projecte dona resposta a dos temes claus per la ciutat de Mataró, com puguin ser d'entrada, i ja s'ha comentat, una mica el tenir cura, el estar vetllant per l'espai públic. L'espai públic de la ciutat, per nosaltres, avui en dia, és un element clau que tenim coneixement i és una certesa que és una gran preocupació de gran part de la ciutadania pel tema que va des de neteja, des de temes de mobiliari públic, des de seguretat. Nosaltres ja vam dir al mandat passat, vam comptabilitzar el cost de l'incivisme a la nostra ciutat amb vora de 4 milions d'euros. Creiem que aquí és necessari que des de l'Ajuntament puguem donar resposta més enllà del que és estrictament la policia local amb nous elements a la via pública que puguin, d'alguna manera, també donar resposta a allò que s'havia dit tantes vegades de tenir aquella policia de proximitat. Aquí també es vol una mica donar resposta a això, que hi hagi aquest feedback per part de l'Ajuntament, aquests ulls de l'Ajuntament al carrer, que d'alguna manera siguin més perceptibles per part de la ciutadania. I en aquest cas nosaltres creiem que aquesta era una part molt important. Segon tema que donem resposta clau per nosaltres en aquests moments és alliberar a la policia local per tal que pugui centrar-se en tasques de seguretat ciutadana. Sabem que hi ha les velles receptes que tants partits polítics constantment ens posen sobre la taula de demanar més efectius, de sobredimensionar o dimensionar la policia local. Està clar, són receptes, però necessitem alguna cosa més. Des de l'Ajuntament és necessari que es comencin a donar diferents respostes a aquesta problemàtica que puguem tenir a la ciutat. Per tant, nosaltres creiem que l'entrada d'aquests nous inspectors puguin, d'alguna manera, separar una mica totes aquestes tasques de les quals s'estava referint ara la regidora de Seguretat, sobretot en temes d'activitats, i que puguin la policia local efectivament estar al que han d'estar, que és sobretot per temes de seguretat ciutadana. I en principi aquesta és una mica la valoració que nosaltres fem.